El 18 de juliol de 1936, una part de l'exèrcit espanyol es rebel·la contra el govern legítim de la República, amb el suport dels sectors més conservadors, privilegiats i reaccionaris del país. El fet provoca la desfeta d'uns pocs anys d'esperances progressistes i l'inici d'una cruenta guerra civil. Les passions es desfermen en ambdós bàndols i els crims i les revenges planegen damunt els camps i les ciutats. En el sector nacional, els militars colpistes i els membres de partits feixistes es dediquen a reprimir els militants republicans, assassinant-los en nom de l'autoritat. Al mes d'agost, les tropes del general Yagüe prenen Badajoz, on són fets milers de presoners republicans que són conduïts a la plaça de Toros. 5.000 persones cauen assassinades sota el foc de les metralladores. El terror blanc estava servit. L'aixecament militar, però, no triomfa a tot Espanya. A Catalunya, el 19 de juliol, les forces lleials a la República i les organitzacions obreres fan fracassar la rebel·lió. Vençuts els militars rebels, els quadres més combatius de la FAI queden armats. Però l'autodistribució d'armes per part dels sectors populars més radicals i la pèrdua de la disciplina per part de les forces d'ordre públic afebleixen el govern de la Generalitat Republicana i provoquen la fragmentació del poder. El govern autònom, del qual depenia l'ordre públic, es desintegra gairebé de forma completa. Allò que primer va ser una resposta espontània contra els rebels, de seguida esdevingué una revolució. Les organitzacions d'esquerra aviat van ser desbordades per la violència sectària, per l'oportunisme, per les venjances personals i pels aprofitats, com ara gent del Lumpen i els delinqüents comuns. El resultat fou la mort de moltes persones víctimes dels consells de Cuneta, executades per motius ideològics, polítics, religiosos, passionals, venjatius, d'apropiació de béns o d'enfrontaments interns. La legalitat republicana havia acabat. Derrotar els militars revoltats a Barcelona i a grups de civils armats que els donaren suport en diverses comarques de Lleida i Tarragona va costar centenars de morts. Per als seus executors, l'acarnissament amb els derrotats estava justificat per tot allò que aquests havien fet durant dècades, ferides obertes pels conflictes de classe, per les lluites socials i les seves repressions sagnants. El 20 de juliol comença a funcionar el Comitè Central de Milícies Antifeixistes com a govern revolucionari. Crea per decret equips especials per al manteniment de l'ordre revolucionari, grups d'investigació i patrulles de control dirigides per anarquistes veterans. Durant tot l'estiu del 36, comitès, milicians i grups d'investigació i vigilància es dedicaren a la caça de dirigents i pistolers del Sindicat Lliure, comandaments de la Guàrdia Civil, policia i sometents. També a passejar i executar a feixistes provats o que havien conspirat contra la República. Tal com anunciava Solidaridad Obrera, òrgan de la CNT, l'1 d'agost del 1936, a los fascistas probados se les tiene que matar. A més dels militars i civils rebels empresonats o morts en els primers moments de l'aixecament, els religiosos foren les primeres víctimes a causa de la tradició anticlerical que existia entre els sectors populars, ja que s'identificava Església amb poder. La persecució religiosa es concretà, a més, en la crema d'edificis i d'objectes de culte. A les comarques de la Segarra i el Maresme tingueren lloc els actes de violència més grans, ja que hi havia força congregacions o ordres religiosos. En diversos indrets del país, molts capellans foren castrats i les monges violades. El diari Solidaridad Obrera del 26 de juliol diu: «Ya no queda ninguna iglesia ni convento en pie, pero aún hay muchos curas y frailes con vida». Els pobles de Catalunya on més es va dur a terme la repressió són també els que van tenir enfrontaments armats pel juliol, com és el cas de Solivella i Vilalba dels Arcs, o bé aquells on la majoria dels veïns s'adherí als rebels, com a l'Espluga de Calba. Solivella, la Conca de Barberà. Juliol del 36.
6 joves dretans, bàsicament requetès que havien anat a unir-se a la revolta militar, són detinguts. Els elements més compromesos del poble es concentren al matí del dia 23 en diverses cases. Un veí és mort per un tret disparat des d'una d'aquestes cases. Les autoritats republicanes del poble llegeixen un ban proclamant l'estat de guerra pels carrers, fet que és acollit amb una descàrrega que mata una persona. Les autoritats demanen ajut als comitès dels pobles veïns, que de seguit hi acudeixen. Els milicians inicien l'assalt de la casa d'on havien sortit els trets i fan presoners alguns dels ocupants, que són concentrats a l'hostal. Davant la porta foren afusellats. En total van ser 21 els veïns que trobaren la mort. Els objectes de culte de l'església són cremats. L'agost moriren afusellats 10 veïns més i el febrer de 1937, arran de la repressió brutal exercida per les tropes franquistes a Màlaga, la dreta de Solivella celebra l'ocupació d'aquesta ciutat andalusa al cafè de la plaça Major. Això els va costar la mort de 5 dretans afusellats en una rasa prop de Sarral. Altres veïns conservadors pogueren, però, salvar la vida. A pagès en general, amb l'objectiu de destruir els símbols de jerarquia social, els radicals mataren centenars de persones, enemics polítics i de classe, militars i eclesiàstics, propietaris i treballadors conservadors o amb idees moderades o catòlics, tècnics i cap de personal. I per arribar a la col·lectivització de terres i fàbriques, confiscaren els béns d'aquests propietaris i patrons fugits, assassinats o tancats a la presó. S'havia desfermat una guerra social. A Barcelona moltes persones són detingudes per les patrulles de control o per les policies paral·leles i tancades en presons, centres d'interrogatori, detenció o aïllament, casernes i vaixells presó. Els organismes d'ordre públic eren dirigits per individus que, malgrat tenien responsabilitat de govern, actuaven al marge de la legalitat i sota el seu criteri decidien sobre la vida i la mort dels detinguts. A partir del mes de setembre, molts dels detinguts són executats als cementiris de Montcada, de Cerdanyola i de les Corts. De juliol a desembre de 1936 foren mortes unes 6.000 persones. Entre setembre de 1936 i abril de 1937 hi foren executades gairebé 1.500 persones que ni tan sols passaren pels tribunals populars. La responsabilitat de totes aquestes execucions recau no solament en els incontrolats, sinó també sobre els individus amb comandament, membres d'organitzacions polítiques i sindicals que participaven també en el govern del Front Popular i que actuaren com a instigadors i executors. Des dels organismes d'ordre públic revolucionari, aquests comandaments no complien les ordres donades sobre l'aplicació de la justícia pel govern. Mentrestant, Stalin decideix intervenir a Espanya i centra els seus primers esforços a Catalunya. El setembre de 1936, el Comissariat General d'Ordre Públic de la Generalitat, en el qual ja s'havien infiltrat els comunistes, creà per decret dins dels seus serveis secrets catalans un grup d'informació. De fet, era una delegació camuflada de les forces de seguretat de l'Estat soviètic que anà establint a poc a poc autèntics plans de repressió contra altres forces polítiques de la República. La columna anarquista Los Aguiluchos, l'última que sortí de Barcelona cap al front d'Aragó, manada per Joan García Oliver, el seu pas per llei del mes d'agost incendià la seu nova i exigí netejar de dretans la presó. Foren lliurades una vintena de persones que van ser executades. Assassinats, cementiris clandestins, comitès al servei del règim del terror, la majoria de la població veia amb mals ulls aquestes arbitrarietats en nom de la revolució i se'n distanciaren. Tots aquells ideals que encarnava el sector antifeixista havien estat traïts per molts que es deien més revolucionaris i antifeixistes que ningú. Per contra, molts militants de partits i organitzacions obreres, amb càrrecs en comitès i ajuntaments, sense càrrecs o des de la mateixa Generalitat, es van dedicar a salvar moltes persones en perill de mort, facilitant-los la fugida. Alguns ho pagaren amb la seva pròpia vida. Eren els anomenats bombers, que creien que la revolució no consistia a robar i assassinar, sinó que aquests actes la desprestigiaven. Gent que volia crear i no destruir. L'octubre de 1936 foren creats els tribunals populars que substituïen els jurats populars. L'objectiu fou l'intent de posar fre a tot aquest estat de violència,
d'aconseguir que els detinguts tinguessin l'oportunitat de defensar-se i que arreu del país l'actuació de la justícia fos la mateixa. El desembre, Joan García Oliver, membre destacat de la FAI, des del seu càrrec de ministre de Justícia, crea els camps de treball que es caracteritzaran per la violència, la brutalitat, els mals tractes i les execucions arbitràries. Aquests s'ubicaren bàsicament a l'Hospitalet de l'Infant, Aravell, Conca Vella, Clariana i els Omells de Nagaia. El d'aquesta població de l'Urgell s'enviaren els presos polítics que estaven detinguts, sobretot, en centres de reclusió de Barcelona com la Model. Aquí eren organitzats en brigades de 100 a 125 homes, i aquests dividits en grups de 15, els quals són distribuïts pels diferents indrets del terme municipal on es dediquen a fortificar i arranjar camins i carreteres. Són allotjats a l'església, un antic molí d'oli, estables, una o dues cases inhabitades i uns patis. Fam, set, malalties, calor, fred i maltractes és el salari que reben. Si en marxava un, n'hi pelaven 15. Bueno, en pelaven 14. 14. Los 5, 10, 15. No, no, fent files de 5. 5, 10, 15. Les tres files de 5. I mataven 14, perquè fent rengles de 5. El comandant del camp de treball número 3 dels Omells fou Astor Gavallo, membre del CIM, un individu cruel qui, ajudat pels guàrdies del camp, va sotmetre els presoners a grans sofriments, arribant a assassinar arbitràriament a molts d'ells. Mal menjats, molt mal menjats. La roba, el primer dia que arribaven portaven roba normal, però l'endemà ja la portaven tota estipada. Tots plegats, per les mans, els peus. Presoners, junt amb els guàrdies que els té allò, si trobaven una pela de plàtan a terra, si trobaven una cuia de col, si trobaven el que fos, un toll d'aigua, que potser s'havien fet pipí els animals, feien de la tres que passaven, era la gana que passaven. El tret de la casa que vivíem nosaltres, hi havia una font, i quan anaven a retiro, els veia doncs, aquella color pobres que anaven a veure, i si els primers els deixaven, hi havia la pica dels animals, veien a la pica i a la font allà on podien, i els guàrdies venien al darrere i amb les emporres que portaven, els pegaven, els deixaven veure, els mataven. Van matar molta gent, molta, molta. A sota del marge hi van fer doncs, una sacra, la van fer parer, i els feien posar a dalt així, tots estaven afilerats, i els mataven i així ja feien baix de la sacra. El poble és situat dalt d'un turó de 560 metres. Un indret estratègic privilegiat. Els presos estaven forçats a obrir trinxeres i construir defenses per barrar el pas a l'avançament que, a partir de l'ocupació de Lleida, es preveia de les tropes franquistes. El comandant Astorga l'executaren els mateixos republicans pocs anys després a Argelès, durant l'exili, coneixedors del seu sàdic expedient. Pel camp hi passaren unes 400 persones. El maig de 1937, forces obreristes de signe diferent s'enfronten a mort pel control polític de la situació. Una guerra civil dins la guerra civil. Durant els fets i a l'empara de la confusió, els pistolers comunistes aprofitaren qualsevol ocasió per assassinar els opositors de la política estalinista. L'estiu era torturat i eliminat el dirigent del POUM, Andreu Nin. Començà la persecució sistemàtica de tots els opositors. Els comunistes organitzaren presons il·legals i paral·leles, les txeques, muntades pel CIM, Servicio de Investigación Militar, creat l'agost, que reagrupava tots els serveis de vigilància política i de contraespionatge i que seria controlat pels soviètics. Les txeques eren centres on es practica una repressió física i moral indubtable. El pres hi resta absolutament indefens i on l'efectivitat d'esbrinar tot el que pot ser beneficiós a la causa popular s'imposa a qualsevol consideració de respecte al detingut. Sobrevé un règim de crueltat refinada i perversa. Els agents socialistes i estalinistes del CIM optaren per una repressió implacable. La txeca central de Barcelona estava al portal de l'Àngel 24 i la seva sucursal a l'Hotel Colón de la plaça Catalunya.
Altres eren les del carrer Saragossa, la Pedrera, el seminari del carrer Diputació, el Banc d'Espanya, centre de detenció implacable, on es practicà la cirurgia social més dura en la primera època de la guerra, i alguns vaixells convertits en centres de detenció pel cim. La xeca del carrer Vallmajor, coneguda com el Preventori D, on participaren militants de la FAI i del CIM, s'ubicà en un convent i en una escola de pàrvuls. Com altres xeques, comptava amb diferents cel·les dissenyades per a la tortura física i mental, al qual calia afegir la falta d'higiene, d'abric i de menjar. Unes cel·les foren instal·lades a l'interior de l'església o en altres dependències del convent. Cel·les en forma de sitges. Metrònoms que funcionaven constantment. Cel·les on s'aplicava el suplici de la llum, s'obligava el detingut o detinguda a mirar permanentment un llum fort i se'l deixava així durant força temps, com mostra aquesta reconstrucció feta acabada la guerra. Timbres que sonaven permanentment. A la cadira elèctrica els presos eren sotmesos a cremades lentes. Cel·les amb maons al terra que impedien moure-s'hi, amb llits inclinats perquè no poguessin jeure durant gaire temps, amb parets pintades amb motius geomètrics de diversos colors i grandàries per tal de trastornar mentalment el pres. A la nevera, els detinguts, després de ser sotmesos a dutxes d'aigua gelada, se'ls tancava en aquesta cel·la. Les porres de perdigons i els fuets s'encarregaven de la resta. Simulacres d'afusellament. Una tortura física habitual consistia a penjar el detingut pels peus en una argolla, de manera que el cap se submergia dins un recipient d'aigua. La xeca del carrer Sant Elies estava ubicada en un monestir. Era un lloc de detenció on s'enviaven els qui inicialment quedaven en mans de les patrulles de control. Posteriorment quedà sota les ordres de la Direcció General de Seguridad. Si arribà, es quartarà una religiosa. Després de la guerra es conservà expressament la paret davant la qual es disparava els detinguts. Els forats de les bales en són testimoni. Les beines de les bales emprades. Les bales que havien estat incrustades a la paret. Objectes elaborats pels propis presos o preses per passar l'estona. Una copa qualsevol feta servir com a calze per celebrar la missa d'amagat. El popular actor Enric Borràs hi fou captiu. A partir de finals de 1937, amb el curs de la guerra desfavorable a la República, s'aguditzà la lluita entre el CIM i el creixent quintacolumnisme, és a dir, els qui ajudaven l'enemic. El CIM va dur a terme aquesta lluita emprant fins i tot mètodes il·legals, com ara l'assassinat de 20 quintacolumnistes a les costes de Garraf, l'abril del 38. Centenars de persones foren detingudes i moltes d'elles jutjades pel Tribunal d'Espionatge i Alta Traïció de Catalunya. Les sentències de pena de mort, revisades i confirmades pel tribunal, eren notificades al govern de la República i es complien quan aquest donava a l'enterado. Les execucions eren complides a Montjuïc i passen de 1.200 els casos despatxats. El resultat a Catalunya, de desembre de 1937 a desembre de 1938, és de 173 afusellats a Montjuïc. Durant el 1937 i 38, hi hagué en molts llocs nuclis importants d'emboscats, que en alguns casos arribaren a atemptar contra les autoritats locals. Paral·lelament, hi havia els fugitius, tota aquella gent que utilitzava xarxes especialitzades per a marxar a la zona franquista. Moltes d'aquestes xarxes no tenien res a veure amb el quintacolumnisme organitzat, sinó que es muntaven per raons de lucre.
En el medi rural, la repressió va dirigida contra totes aquelles persones lligades als carlins o a la Lliga, o que gràcies al seu poder econòmic ocupaven o controlaven el poder local. La repressió és aplicada per raó dels càrrecs polítics que aquesta gent ocupava. Era la dreta local. Però si bé els grans propietaris industrials o terratinents els era més fàcil amagar-se o fugir, no passava el mateix amb els petits propietaris. Cal afegir-hi els encarregats, que de fet eren els més propers quan es tracta amb els treballadors rurals o fabrils, i que de vegades també n'eren víctimes de l'odi i de la rancúnia. Mentre que en alguns pobles la repressió té lloc en els enfrontaments als inicis de la guerra, com a Vilalba dels Arcs, en altres fou a conseqüència del pas i de la presència de milícies forasteres i de l'enfrontament entre els partidaris i els enemics de les col·lectivitzacions, com a la Fatarella. Al llarg de la guerra, a la zona franquista també s'assassinava. Catalunya pateix bombardejos intensos per part dels feixistes que ocasionen força víctimes, destrucció i més sofriment. Al final de la guerra, la repressió torna a rebrotar amb quasi 400 persones mortes, quan la retirada de l'exèrcit republicà es produí la mort de quasi 150 persones a mans de soldats d'unitats que lluitaven a la desesperada i que no dubtaven a executar a qualsevol sospitós de simpatitzar amb els franquistes. Entre les víctimes hi ha gent de dretes i d'esquerres, homes i dones, sobretot al món rural, però els motius eren diversos. Des de pagesos que eren assassinats per negar-se a donar als soldats o milicians menjar o roba i que no volien fer-ho per a no quedar-se ells i les seves famílies sense res, o per negar-se a seguir les tropes de retirada sense cap motiu. També n'eren víctimes aquells que eren descoberts en els amagatalls on estaven emboscats, en masies, boscos o a la muntanya, i que ho havien fet per evitar ser incorporats a files o enviats a fortificar. A la darrera setmana de gener de 1939, en plena retirada, al seminari del Collell, a la Garrotxa, foren concentrats més de 1.000 detinguts. 50 d'ells foren separats de la resta per la seva significació política o quinta columnista durant la guerra. Foren portats al mig del bosc i en una petita esplanada se'ls ordenà parar. Immediatament, foc de metralladores escombrà el grup, del qual solament dos aconseguiren escapolir-se amb vida. Em van matar 39. A on? Al Collell. Al Collell. Eren 40, però el Sánchez Massa va apretar a córrer. I, sí, era un home molt alt. I aquell és l'únic que es va salvar, d'aquells 40. La repressió a la rereguarda a Catalunya durant la Guerra Civil va ocasionar la mort de més de 8.000 persones i en tota l'Espanya republicana, 37.000. Acabada la Guerra Civil amb la derrota dels republicans, molts dels quals s'exiliaren, la repressió a Catalunya i a tot l'Estat la van passar ara a practicar els seguidors feixistes de Franco, que de fet no havien deixat mai d'emprar-la. Les presons i els camps de concentració, les tortures i els afusellaments dominaren el paisatge polític de l'Espanya de la postguerra. A Catalunya, la repressió franquista ocasionà més de 3.000 morts. I en tot Espanya, al llarg de la guerra i de la postguerra, 81.000. L'odi, la rancúnia i les injustícies de moltes dècades, entre els diferents bàndols socials i ideològics, havia pres cos en una cruenta guerra civil i una postguerra alimentada per una llarga dictadura.